Gràcies a tots vosaltres, la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. L'Assemblea som tots els que estem treballant per votar el dia 9 de novembre. Tots som l'Assemblea, tots. Avui i aquí hem reafirmat la nostra voluntat d'exercir el dret d'autodeterminació d'una manera absolutament democràtica i pacífica. Avui i aquí i hem demostrat que volem que ens convoquin a la consulta. Nosaltres, els demòcrates, perquè abans d'independentistes som demòcrates, volem votar i votarem. Perquè en democràcia no hi ha arguments per negar-nos el dret a vot. Democràcia vol dir acceptació de la voluntat de la majoria, però el reconeixement del dret de la minoria. Democràcia vol dir respecte, respecte i respecte. I nosaltres sabem el que vol dir aquesta paraula, perquè si ens haguessin respectat com a persones i com a poble no seríem aquí. El dia 9 de novembre volem que voti tothom. Els que votaran sí, els que votaran no i els que s'abstindran. I l'endemà no demanarem a ningú el que ha votat. No ho demanarem, no ho voldrem saber. Perquè sigui el resultat que sigui, continuarem treballant per Catalunya. Això és democràcia, això és el que fem. I continuarem treballant per aquest país de tots. Un país de les persones i per a les persones. Un país amb millors serveis socials. Un país on les decisions el pren el nostre Parlament. Un país amb una justícia que defensi els ciutadans davant dels abusos del poder. Sabem que només depèn de nosaltres. Sabem que aquest país serà tan bo o tan dolent que com siguem capaços de fer-lo. I estem preparats. Estem preparats per construir un millor. Hem d'explicar a Europa, hem d'explicar al món que volem decidir el nostre futur de manera absolutament democràtica i pacífica. Hem d'explicar que volem ser autors i protagonistes de la nostra història. Hem d'explicar que volem contribuir des de la llibertat a construir una Catalunya, una Europa i un món millor. Però per això han d'anar tots a votar a les properes eleccions europees. El dia 25 de maig hem d'anar tots a votar i votar a partits que defensin la consulta, votar a partits que siguin compromesos amb la consulta. Necessitem que els nostres representants expliquen a Europa i al món què votarem. Expliquin que el 9 de novembre exercirem
hem passat de la resistència a la voluntat de ser, de la reacció a l'acció. Hem pres la iniciativa. No responem a ningú. Actuem d'acord amb les nostres propostes i d'acord amb la democràcia. No anem contra ningú. No responem a ningú. No actuem contra ningú. Exercim la nostra sobirania com a poble. Per això estem construint i per això la nostra sobirania l'exercirem per construir un país millor per a tots. Vinguin d'on vinguin, parlin com parlin i pensin com pensin, per a tots. Us demano a tots i cadascun de vosaltres, a tots i cadascun de nosaltres, que confiem en la força del nostre poble, que confiem en la nostra voluntat de ser que ens ha portat on som. Fa 300 anys que esperem aquests moments, 300 anys, i ara sabem que vencerem, que guanyarem, ho sabem, guanyarem. Us demano que continuem el nostre camí, aquest camí que molts abans que nosaltres van iniciar, que continuem el nostre camí sense caure en provocacions. Us demano que mantinguem la unitat entre les institucions i la societat civil i si ho fem, res ni ningú ens podrà aturar, perquè junts som indestructibles, junts som indestructibles. Tenim la serenor i la tranquil·litat dels que sabem que no hi ha retorn possible. No hi ha retorn, perquè com a poble no tenim lloc on tornar. L'estat espanyol no ens accepta ni ens respecta com a catalans. Ens ha barrat el pas com a persones i com a poble. Ens ha barrat el pas. I per tant, nosaltres hem de seguir el nostre camí. L'hem de seguir i el seguirem. El seguirem. Que la història ens ha posat al davant. Tots i cadascun de nosaltres hem d'assumir la responsabilitat que ens pertoca com a ciutadans d'aquest país. Tots i cadascun de nosaltres ens hem de comprometre amb Catalunya. Ens hem de comprometre amb la consulta. Tots i cadascun de nosaltres hem de fer possible votar el 9 de novembre. I ho hem de fer amb orgull, amb alegria, amb satisfacció, perquè aconseguirem l'honor més gran que cap poble pot aconseguir, la seva llibertat. L'aconseguirem. El dia, l'11 de setembre del 2012,